que per primera vegada en la història de la Comunitat Valenciana 2.020.000 persones estan treballant. Això és una gran notícia, sense obviar en absolut les dificultats que té el mercat de treball i també els salaris i també la precarietat i tot allò que tenim encara que superar. Fem una valoració molt positiva. Finalment, a dia d'avui hem recuperat la xifra d'aturats i aturades d'abans de la pandèmia. Això mostra aquest esforç que s'ha fet de part del Govern Central, del Consell i, com no, des de l'Ajuntament per a apostar per la formació i l'ocupació de les persones del nostre poble. És a dir, gràcies a la Vora, que ens procura uns programes en els quals són tallers d'ocupació que desenvolupen certes tasques com poden ser administratives, serveis d'atenció a persones amb dependència, tractament de pàgines web, etc., procurant-los una nova vertent de feina i reubicant-los en el nou mercat laboral.